Bona tarda a tothom. Benvinguts en aquest nou capítol de la comarca. Ara sí. Simplement es tractava de canviar una mica la textura de les taulades i fer aquest tipus de dissenys així més com si fossin a línies i aquí una mica taulell d'escacs, etc. I d'omplir-les una mica de coses i ara sí que estic content del resultat. Bé, si recordeu l'últim dia vam quedar que les acabaríem d'omplir, que acabaríem de construir aquelles dues i he aprofitat també una mica per anar texturitzant el terra, és a dir, aconseguint cada cop més aquesta sensació que busquem. Veieu aquesta zona del bar ja directament com funciona molt bé. Ja tenim aquesta mescla de pedra i terra que és el que volíem i el bar aquí també amb el seu cartell que ens indica que podem trobar beguda, menjar, etc. Dues coses importants que volem fer al capítol d'avui. Per una banda, volia acabar aquestes paradetes d'aquest mercat. No ens hauria d'ocupar massa estona, aquesta terra es tornarà amb herba, però vaja, de moment és el que tenim. Així que res, agafem les escales i les lloses de pi, per exemple, que gairebé no n'hem fet servir. Per exemple, podem posar aquí escala. No sé molt bé on posarem la porta d'entrada. Potser en aquesta zona d'aquí. Quines trapes tenim a l'abast? Aquesta hauria de quedar força bé. Perfecte. I aquí farem un disseny una mica diferent per canviar una mica purament. I aquí podem posar la trapa també en aquí. Aquí no sé si m'acaba d'agradar aquesta. A vegades aquestes de jungla no acaben de quedar bé del tot. Com que ha fet una bona recol·lecció de fusta entre capítols, així ara mateix podem fer poca cosa perquè ho tenim tot ple. A veure, això aquí, perfecte, i aquesta quedarà ideal. Molt bé, ja tenim això fet aquí, i ara quins dissenys voldria fer, per exemple? He anat a buscar una mica de terracota marró, que crec que no n'havíem posat enlloc. Tenim blanc en allà, per tant evitarem el blanc, que ja l'hem fet servir molt, i farem combinacions d'aquests blocs. Groc i taronja el tenim en allà, podríem fer groc i marró, vermell i taronja, però és que de vermell en tenim molt poc, Molt bé, anem a provar, que sempre és la millor manera. Comencem amb marró aquí, per tant, necessitarem alguna cosa per pujar i baixar sense cap tipus de dubte. Molt bé, en aquest cas, si hem fet línies cap allà, podem fer línies cap a aquesta banda d'aquí, per exemple, i aquí posar taronja. No, això ja no. Aquí el que hem de fer és pujar. Molt bé, Mirc. No sé per què no faig l'escala directament ja amb les vegades que acabem caient. Trenquem aquest d'aquí. I ara posem carbassa a sota, marró a sota. Després ja trencarem els que sobren. Perfecte. Carbassa. Perfecte. Res, simple, fàcil. Veurem què tal queda amb aquest disseny una mica diferent, posat des d'aquí. Ara us ho diré, si m'agrada o no. I aquest d'aquí baix, de fet allà el que hem fet, sí, aquest d'aquí, tot i que ja m'agrada, aquesta obertura ja m'agrada, però mantindrem el disseny de la mateixa manera, així que aquí van en aquí baix. Recollim els blocs sobrants. Perfecte, ja ho tenim, un altre disseny. No tinc marcs, això sí que ho acabaré segurament jo entre capítols. I ara podríem fer una mica de combinació de colors. Per exemple, marró, groc, marró. Aquí hauríem de pujar, groc, marró, groc. Així, m'agrada aquesta combinació de colors. Perfecte. Pugem en aquesta escala. Ara el mateix sistema, Ara canviarem una mica, farem així i així. Perfecte. Un altre disseny diferent, que també m'agrada força com ha quedat. Molt bé. Perfecte, ara hauríem de decidir què volem que facin aquestes botigues. En un dels casos ja ho tinc més o menys clar, he agafat unes quantes flors, l'altre potser li podríem posar dinamita. Mira que tenim l'inventari ple, anem a posar uns quants botons aquí, que són els que tinc. Aquí hem quedat això, i molt bé, trenquem això d'aquí, no volem això aquí al mig un cop hem acabat amb la construcció. Ara una mica mateix sistema, amb aquestes fustes també faré unes quantes
trapes, per exemple, per donar una mica de look diferent. Aquesta botiga d'aquí, per exemple, podria ser la de flors. Anem a dormir, doncs cas que comencin a aparèixer criatures malvades. Perfecte. I vaja. Sí, anem a buscar aquí, aquests d'aquí davant que no estava 100% segur si els hi volia o no, de moment els trec perquè així doncs els podem fer servir. Aquí els he fet servir una mica com a bandereta, diguem-ne. He d'acabar de decidir si m'agrada, però de moment com que no en tinc més, farem servir aquests en aquí perquè em vull posar algun. Encara que es poden posar en horitzontal, donen aquesta espècie de sensació de safata, diguem-ne, no? Que és bastant xula. Farem una cosa, posarem el TNT aquí, tot i que ja sé que vendre dinamita en un mercat doncs no és quelcom massa habitual, més que res per condicions de seguretat, però vaja, podem pensar que en aquesta època doncs encara no hi havia aquestes mesures de seguretat, no? Deixem-ho així. On tenim la porta? Aquí, val, perfecte, posem un parell de cofres, molt bé, i aquí posarem un bloc de dinamita, no, aquí no m'agrada, això ho posarem en aquí, això ho posarem en aquí, TNT, perfecte. Deixeu-me que deixi alguna cosa perquè la veritat és que es comença a fer impossible de gestionar això. Això ja no ho necessitarem de moment, això tampoc, això tampoc, això tampoc. Molt bé, apa, ja en tinc prou. Perfecte, i en aquest cas he fet uns quants testos, com no, posarem d'un, dos, tres, aquí no, aquí podem trencar al mig i fer un disseny una mica diferent, i aquí també trenquem una mica al mig i fem un disseny una mica diferent. I agafarem aquestes flors que hem recollit també, tinc 4 tipus, després posarem un cofre també aquí, i posarem 1, 2, 3, 4 i aquí podem posar la taronja, per exemple. Molt bé, perfecte. Un cofre aquí, que sempre va bé per guardar coses. Potser els vull els dos petits. Si em poso dos, els vull separats, cosa que ara podem fer en el Minecraft 1.13, tot i que no m'acaba de convèncer. I l'altre que podríem fer, potser, és posar-ne algunes aquí al terra, com si les tinguessin llestes per servir, diguem-ho així, amb diferents flors, que li donen el seu toc interessant. Llavors, no tenim cap marc més, per tant, trenco aquest d'aquí i el canvio per una grapa d'aquestes, això ho posem aquí dalt, i aquí posem una flor, per exemple, de color vermell. Molt bé, necessitaria, la veritat, més marcs, perquè m'agradaria posar coses d'aquestes a cada banda, no? Perquè es veiés bé des de cada banda, es veiés bé què és el que es ven a cada una de les botigues, però vaja, ho podem fer en un altre moment sense cap tipus de problema. Molt bé, doncs ja ho tenim això, Ja ho tenim llest això. Això és l'altre que podríem posar, també allò que heu sentit és un bloc musical. Aquí podríem posar alguna cosa més, aquí sobre, evidentment, hi falta una mica de disseny, no? Potser. És que en aquest cas no m'agrada que guanyi alçada, per tant hauríem d'intentar, doncs, per exemple, fer això, i ara mateix, doncs, posar aquestes aquí, que donaran una mica més de textura, de profunditat, vaja. Ho deixarem així. Molt bé, doncs donem la primera cosa de l'episodi per acabada. Anem a fer una sobrevolada. A veure què tal es veu des de sobre. No està mal. He de pensar la manera de fer-li algun tipus de parasol en aquesta zona del bar, diguem-ne, que no m'acaba d'agradar que quedi descobert. Possiblement també li posi una taulada aquí. Estic pensant que seria una bona idea fer-ho, la veritat. A més amb les de jungla crec que quedarà molt bé. Posar una mica de cobertura també, perquè la veritat és que no té massa sentit que estigui sense cap tipus de cobert, no? El que no tinc gens clar és en aquest cas què farem, si ho podem fer amb fusta directament, mateix estil però amb fustes de diferents colors, per exemple. Va, ja que estem, fem-ho en directe, va. Molt bé, aquí volem que el bar miri en aquesta zona d'allà, podríem fer línies de fusta, per exemple, llavors aniríem aquí, aquí, si ens agrada bé, i si no, ja ho acabarem fora de càmera. Per tant, aquí el mateix, aquest va fora, aquí toca aquesta i aquesta fusta. Perfecte. Pugem cap aquí dalt, posem això, i ara ja fàcil. Molt bé, així el bar, que és una construcció més permanent, no? Que no es desmunta i es munta com moltes de les paradetes dels mercats, doncs queda força interessant. Hauríem de veure si potser amb algunes de les escales podríem aconseguir algun efecte interessant, però no sé si m'acabarà d'agradar. En tot cas, les hauria de fer de fusta d'aquesta. Bé, deixem-ho així de moment, que ja em sembla que ja n'hi ha prou, i anem cap a la següent zona de construcció d'avui.
Bé, a part de que ja tenim el camí cada cop arriba més cap aquí, tots aquests blocs que teniu per aquí són la nostra nova serradora, que és aquesta d'aquí, i la nostra zona de fusters. Aquí tindrem una botiga de fusters, la idea és que aquí també tinguin un altre trosset, potser, una mica com de zona més de magatzem, la serradora quedarà per allà, el camí, que és important per tenir un pas entremig, anirà per aquí, més o menys, la porta serà per aquí, i l'altra porta més o menys per aquí, d'acord? Perfecte, llavors si això ve cap aquí, aquí tindrem una segona entrada a la zona més de treball, doncs aquí el que podem fer és 1, 2, 3, aquí, per exemple, i en aquesta zona d'aquí, fer com una petita zona també d'exhibició de mobles, per exemple, o quelcom així. Dos edificis força grossos, la veritat. Començarem amb la serradora, que és la que serà més gran, i vaja, abans de res vaig a desmuntar tota aquesta canya de sucre d'aquí, que la plantarem a una altra banda, i torno a connectar.